Aquest cap de setmana a la Factoria d'Arts Escèniques es pot veure l'espectacle Obra Completa que dirigeix Jordi Sala i que està avui aquí a l'entrevista. Gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Doncs bé, esteu a dies de l'estrena amb la Isabel Boix i Eva Ferrer d'aquest Obra Completa, que és l'adaptació que has fet en aquest cas d'una obra de Donald Margulis. Sí, sí, sí. És una adaptació. Donald Margulis és un escriptor nord-americà que a finals dels 90 va escriure aquesta obra, que es deia Collected Stories, i va guanyar un premi important a Nova York. El que passa és que no s'ha fet mai en català. Va haver-hi fa uns quants anys una traducció i una posada en escena en castellà que va girar per Espanya, però que fins i tot es va veure a Girona, però és la primera adaptació que es fa al català. I de fet és una traducció i una adaptació, perquè l'hem adaptada, la situació inicial passa a Nova York, en aquest cas passa a Barcelona, i no parla del món jove dels 60, sinó que parla de la Barcelona de la transició dels 80. Què és el que et va cridar l'atenció per voler portar aquest espectacle en català? És una obra de text, de factura contemporània, molt contemporània en la concepció, però de factura molt clàssica, i en aquesta factura és, des del meu punt de vista, és perfecta, és fantàstica, és un diàleg entre dues actrius, de fet, no? Entre dos personatges femenins que es va desenvolupant d'una manera com una peça de rellotgeria, absolutament, en com avançar en la trama, que implica la relació entre les dues, un descobriment que es fa cap al final, que, bueno, cap al final no, cap a mitja obra endavant, que no desvetllaré, i que porta tota la resolució de l'obra. És una obra que parla de temes, de fet, molt universals. És en aquest sentit que és un clàssic, no? perquè al final parla dels temes més universals de l'ésser humà, i encara que hagués estat escrit a Nova York fa ja dues dècades llargues, és terriblement contemporani per nosaltres, per descomptat. Això comentaves, no?, que són dues actrius a l'escenari, i en el resum, el que es pot veure a la web, no?, això que és aquest record de la generació jove dels anys 80, és aquesta, no?, sí, posada davant del mirall, diguéssim, amb la generació d'ara. Sí, exacte, exacte. En el muntatge americà era un xoc generacional entre la generació dels 60, diguéssim, i la generació de finals de segle, no? Nosaltres ho hem traslladat a la Catalunya contemporània, per tant el xoc de generacions es produeix com molt clarament entre la generació que s'anomena boomer, no?, a la qual pertanyo, la generació boomer, i que és un dels personatges, és clarament d'aquestes persones que tenen 50 anys en amunt, no?, i la generació més jove, estaria en els anys de la generació Z, i parla també d'això, de la necessitat del relleu generacional, no? de com el sentit social i col·lectiu només es pot realment vehicular satisfactòriament quan, en certa manera, la generació jove fagocita, destrueix, i no té altra manera de fer-ho que destruint la generació gran. Ho ha de fer per força, és la seva obligació. I l'obra també parla d'aquesta necessitat que té la generació jove de devorar la gran per fer-se un lloc a la societat. Perquè la relació entre les dues protagonistes, diguéssim, és una relació laboral, no? És una relació d'amistat i de mestratge, una escriptora consolidada, important, diguéssim, no?, i una noia jove que comença, que té molt de talent, però també té molta ambició, i és una relació molt humana, molt d'amistat, però també això de deixeble mestre, però que es va convertint, sense que cap de les dues ho pretengui, en una mena de rivalitat professional. I en últim terme, és obvi, és una metàfora, no?, que perquè l'escriptora jove acabi de fer tot el recorregut que ha de fer i, entre cometes, triomfar, que és el que pretén, l'altre ha de veure la seva decadència. I com una metàfora, repeteixo, d'aquesta generació que ha de substituir l'altra, no? I com és la posada en escena? Bueno, és una posada en escena molt que juguem molt. Són dues escriptores, els dos personatges, i per tant, jo, quan l'espai escènic l'ha fet en Joan Gómez, em va dir més o menys com ho volia. Jo el primer dia li vaig dir: home, jo vull llibres, perquè... I al final és una mena de ring, és una mena de ring de boxa, a la qual les dues contendents, les dues púgils, doncs es relacionen, s'estimen i es barallen, no? Però és un ring fet de llibres, i de fet, quan hi ha un moment de l'obra
en què s'utilitza un faristol, el faristol des d'on la jove fa una conferència també està fet de llibres, no? Per tant, és un espai escènic, jo trobo que molt bonic, que té aquesta dimensió simbòlica d'aquest també el seu món, el món que les uneix, i el món on desenvolupen la seva relació. I es representa en aquest cas a la factoria, no? Que també és un espai que, bueno, molt proper al públic. Per descomptat, sí, era absolutament necessari que tinguéssim un espai com la factoria d'arts escèniques per poder fer aquest muntatge, perquè la factoria permet, per exemple, el que hem fet, que és fer un escenari que està enmig de tres bandes, frontal i dos laterals, amb la qual cosa permet una proximitat, com deies, no? molt gran entre el públic i les intèrprets, de manera que les tenen a tocar gairebé 2 metres, i això sempre produeix, doncs, aquesta intimitat que és necessària en aquest muntatge. El 2019 ja es va estrenar un primer muntatge, no? La pandèmia, doncs, ho va tallar, com tantes coses. Hi ha un canvi d'actriu, però també el text seria el mateix, o s'ha treballat més? S'ha treballat més, aviam, sí, efectivament. L'havíem estrenat a finals de 2019, i quan va començar, o quan havia de començar a tenir la seva vida, diguéssim, per aquest muntatge, doncs, per promocionar-lo i vendre-lo, etcètera, va començar la pandèmia i hem estat parats, i el moment que hem vist la possibilitat de remuntar-lo, l'hem remuntat. Efectivament, hi ha un canvi d'una actriu, de les dues una ha canviat, la qual cosa fa que el muntatge ja sigui necessàriament molt diferent, per força, perquè és canviar el 50% de la interpretació, no?, per una banda, no? I, per exemple, l'actriu nova ni tan sols ha vist el muntatge, no hem volgut ni ella ha volgut veure el muntatge original, perquè l'hem volgut muntar de nou, i canviar molt la música, que hi ha una música d'en Robert Fàbrega que és extraordinària, magnífica. També hem canviat una mica l'espai escènic, una mica el text, tot i que el text és el que es manté més, però de fet estem davant d'un nou muntatge. Jo animaré la gent que va veure el de finals de 2019 que vingui a veure aquest, perquè crec que val la pena els canvis que s'hi han produït, sobretot la música, etcètera, i de fet veure un nou muntatge amb una nova actriu. I ara estreneu aquest cap de setmana a Banyoles, hi ha previsió de fer gira, de portar-los a altres escenaris? Tenim previsió de portar-ho, encara que trigarem uns mesos, perquè la pandèmia ha fet que estigui l'activitat teatral com molt col·lapsada. Hi ha molts muntatges, els nous se sobreposen als que van quedar parats durant molt de temps, a vegades més d'un any, aleshores això fa com un tap d'ampolla que és complicat d'anar, bueno, que es va desfent, però molt a poc, i en aquest cas, per exemple, és un muntatge que segur que portem a Girona a principis de 2023, o sigui, de l'any vinent, és a dir, que l'estrenem ara, però fins a 2020, de fet l'explotarem durant 2023, durant el primer semestre, i fins i tot és possible que l'anada a Barcelona sigui durant l'últim trimestre de 2023. Molt bé, doncs es podrà veure aquest dissabte i diumenge, dissabte a les 8 del vespre i diumenge a les 7, eh? Exactament, sí, a la Factoria d'Arts Escèniques, sí. Molt bé, no sé si fa uns mesos vau estrenar també al Teatre Municipal aquesta adaptació d'Oliver Sacks. Sí, el Despertar, sí. Ara teniu més projectes. Bé, de moment, idees, però projectes de moment, el 2023 i el que queda 2022 i sobretot 2023 serà per explotar aquests dos espectacles, per girar-los, etcètera, etcètera, i per tant, en tot cas, començarem un nou projecte, serà pel 24. Molt bé, doncs en aquest cas aquesta obra, bueno, adreçada a tots els públics, no un públic poder més... Per descomptat. Sí, no, jo crec que la gent jove, precisament perquè parla d'ells, i molt d'elles, sobretot, molt d'elles, perquè el xoc generacional es produeix molt en aquest àmbit, diguéssim, fins i tot la reflexió sobre el que va suposar una generació que va fer un salt amb el feminisme i una generació jove que l'està vivint des de dintre i es planteja cap on hem d'anar amb totes les dificultats que implica, no? I per tant, penso que també està adreçat a totes les edats a partir de la gent jove. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs ja ho sabeu, animar-vos aquest cap de setmana a la Factoria d'Arts Escèniques a veure aquesta obra completa, adaptació de Jordi Sala, de la companyia, que ho digui bé, Didascàlia, companyia de teatre. Les entrades, doncs, qui estigui interessat, a la web de Cultura de l'Ajuntament de Banyoles.